L'estacionament regulat en un municipi és important, ja que tenir cotxes aparcats sense moure's durant setmanes o mesos no és beneficiós per ningú, ni pel veïnat ni pels comerciants. D'aquesta manera es regula l'aparcament, segons quin ús volem destinar. La zona blava, com sabem, és per rotació comercial. I és important que hi hagi aquesta rotació per fomentar que la gent pugui accedir als comerços de forma pràctica. En canvi, la zona verda està pensada pels residents, ja que tenen una prioritat a l'hora d'aparcar allà els que viuen a la zona. Normalment es posen aquestes zones on hi ha molta pressió d'aparcament i s'ha començat a implementar Sant Just a la zona centre, ja que ja hi ha una zona blava establerta i, per tant, hi ha més dificultats d'aparcar pel veïnat en aquests entorns. En els propers mesos avaluarem el funcionament tant de la zona blava com verda, el seu ús i com està funcionant, per tal d'ajustar i fer els canvis que es creguin necessaris un cop es tinguin les dades.